Allora, camisa. A tu pareix que són temps per anar a missa en una camisa roja? La mare que t'ho fa parir. Doneu la cara, si teniu collons! On lo tens? No em tindran, no. Això sí que no. Esta mateixa nit me fico a les llums i que sigui el que Déu vulgui. Cada generació guanyava una mica més de terra per al mas, anant entre arbres. Està que aquí al bosquet se l'han trobat en les llums. Aquí dintre només entren els desesperats i no tornen mai. Dona, ningú sap on és, però tothom sap que no tornarà. Jo no t'hauria deixat mai. Soy el capitán Henry Pickett de la brigada Abraham Lincoln. Mi marido no podría entender qué hace usted aquí, sin defender su casa. Por eso somos diferentes. Estoy defendiendo mi casa. ¿A dónde? ¿A dónde se amague? ¿Qué me están haciendo? No puc matar, ni em vull morir. Ramón, no fem lo que volem. Fem lo que podem. ¡No et moles! Si tornes, irà a prop-te. Però ja no sé si vol tornar.